VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. L'entrenador que tenia aquesta mainada va decidir no continuar fent-se càrrec del grup i ens van demanar aviam si nosaltres podíem intentar una mica tirar del carro, tenint en compte que era una categoria que era interessant a nivell de la institució de poder mantindre com a l'equip juvenil. De fet, vam intentar fer alguna cosa més a nivell sobretot d'autoestima dels nanos i estem contents de com ha anat aquesta evolució, però estem reconeguent que poder també una mica la joventut, perquè hi ha un 85% de la mainada que són de segon any, inclús hem fet jugar nanos de primer any i cadets, doncs això és una moneda de canvi que a vegades la tens que assumir. Però bueno, a dia d'avui estem en possibilitats de poder aconseguir l'objectiu i per la nostra part no es quedarà i els nanos estan superil·lusionats també per poder-lo aconseguir i queden les batalles per poder guanyar la guerra, que es diu. A nivell del primer equip, en aquest cas, vull dir, està bastant compensada la plantilla de dalt com perquè nosaltres tenim aquesta feina més amb el que fa referència a juvenil B i a cadet A. A vegades potser el que toca és donar la pilota al peu i si tens confiança que aquell company té capacitat de fer un contra un, dones que se la pugui jugar i el que se la juga, que se la jugui. Que tenen qualitat de fer coses, el que passa que a vegades aquesta mainada es fica amb històries que no pertoquen i els costa molt saber escollir que coses a vegades molt simples són les que més te fan tenir continuïtat en el joc, sobretot a nivell col·lectiu, i que és un joc precisament així, col·lectiu, que no és individual. Que ells tenen que millorar individualment les seves aptituds, sobretot que sí, però que el que tenen que millorar és això, que com a futbolistes cada entrenament intentin posar un gra de sorra més a la seva formació i que per la part nostra el que els donem són les eines per poder-lo portar a terme. Aquesta experiència és la que a vegades a nosaltres ens fa que el temps ens doni la raó en segons quines coses. Per tant, no li expliquem als nanos coses que no s'hagin viscut aquí o que no s'hagin fet amb una manera d'entendre les coses d'una manera perquè puguin assolir aquestes coses. Per tant, no els fem fer res que sigui molt especial, però els fem fer tot amb la màxima coherència perquè entenguin que és el camí correcte.